cosas más raras. Home, es veu, però s'ha d'estirar, eh? Jo tal com baixava es veu pot fer, es pot fer, però s'ha d'estirar. Home, em podria fer com un drop, si m'han desaparat com un Joey. Estem entrant a l'anaconda, té té. Sí? Què? Té tot l'anaconda, té té. Cunde. Aquesta és la més nova que hi ha. Què us sembla? De moment, cunde que t'hi cagues. Ja ho veig, ja. Ho estic notant un munt. Ui, merda, merda, no vull agafar res. Oh, dios, com cunt de boig. Oh my god. Oh my god! Oh my god!
my god. Dios, y las curvicas. ¡Guala, guala! ¡Yeah! No sé cómo le he fet aquest gir, boig. Però he fet de puta mare. Uah, són pros, són pros! Uah, és el coco!